companys i companyes. Ja tornem a ser aquí. Clar que sí, quin rodolí que acabo de fer. Això diu que era un home, un macho man d'aquests, com en diuen, un macho man, no? Que se'n va amb una dona i li diu, nena, vés-te dutxant que avui et faré l'amor 2 cops, per dir-ho així entenedorament. I la dona es va dutxar i a la que surt troba amb l'home allà així, es feia així l'home. Enfoca. Agafa la porta i marxa. Hosti, aquella dona no entén res. L'endemà hi torna. L'endemà hi torna i diu, nena, diu, vés-te dutxant que avui te'n faré 4. 4! Els 2 d'ahir i els 2 d'avui. Sí, la dona aquella es va dutxar i a la que surt de la dutxa es troba l'home així. Enfoca. Passa la porta i marxa. Ai, cago en cestes, pensa aquella dona. Diu, què carai passa aquí? L'endemà aquell home hi torna. Diu, nena, vés-te dutxant que avui sí, Avui 6, els 2 de l'altre dia, els 2 d'ahir i 2 d'avui. Vés-te dutxar. Sí, la dona es va dutxar, però el punyeter va dir, aquí passa alguna cosa estranya. I el que fa és obrir una mica la porta de la dutxa, del lavabo, i espia l'home, a veure què carai li passa. I fa així, espia així, i veu l'home que fa això, enfoca, nen, enfoca. Que es va despullant, fiocatxes, d'allò, es despullant a poc, i el que s'abaixa els calçotets fa... T'has quedat sol. També ho vol dir, això. Dimissió.